consumim productes nostres, que és una mica un projecte que estem iniciant també des de casa nostra, que se'n diu Projecte Ben Fet, nosaltres aconseguim d'alguna manera que el nostre territori generi riquesa i a la vegada aquesta riquesa es quedi en el propi país. I això és molt important. Tots parlem d'innovació, a l'empresa sempre es parla d'innovació, cal innovar, innovar vol dir nous productes, vol dir més productivitat, vol dir més beneficis, però de vegades es queden intangibles i des del Breakfast Innovation volem fer de forma més o menys periòdica, volem fer un repàs real de sectors de l'economia reals i veure com està d'innovació al nostre país, sector a sector, empresa a empresa. Per tant, casos d'èxit, avui tenim aquí empresaris d'èxit i avui parlem d'alimentari, sector alimentari, que és un sector, com sabeu, molt important, un sector tradicionalment important al nostre país i a més amb alça. Per què no aprofitem la tecnologia que avui al segle XXI tenim a l'abast per reinnovar o tirar enrere i tirar cap a productes més sans? I aquesta va ser la nostra aposta, no? Amb 5 anys complerts hem sigut capaços de fer créixer el negoci un 245%. Per tant, de ser una petita o molt petita empresa a ser una petita mitjana empresa. Ens queda molt de recorregut, mai n'hi ha prou, però sempre podem fer ús d'aquestes possibilitats que ens dona el mercat, no? Per mi el concepte de cultura innovadora inclou molt més. Inclou, doncs, més enllà del producte, de la tecnologia. Innovació no és només tecnologia, sinó que pot ser el producte, pot ser els processos i procediments a l'empresa. Les persones que els estan executant dia a dia són els que els coneixen millor i poden innovar en aquests processos i també, per què no, en el model de negoci, no? Perquè no ens podem replantejar d'una manera amb una mirada més innovadora o de més de futur el concepte del model de negoci que estem tinguent cada un de nosaltres en les nostres empreses. Tinguem molta cura de la gestió de les persones i que dintre de la innovació no sigui un departament aïllat que innova, sinó que sigui tota l'empresa que tingui aquesta cultura innovadora. Per mi innovar és... Jo sempre em plantejo que d'aquí 3 anys no tindré feina. Hòstia, que d'aquí 3 anys la feina que jo tinc se m'acabarà. Vic amb aquesta constant angoixa. Vic així, em autotorturo. Dic, hòstia, d'aquí 3 anys em cardaran fora d'Ogilvy. I perquè no em cardin fora, doncs em poso a pencar com una bèstia a part. Què fotré? Llavors tinc la gent treballant el dia a dia de l'horari normal amb la feina al dia a dia i després ja extres hores intentar sortir-nos de la tangent. Si no innovem, estem morts. M'ho qüestiono tot. Cada dia. Cada dia em qüestiono si el que estem fent és el que toca. Cada dia em qüestiono si el que ahir vam decidir és l'adequat. Per tant, a vegades genero caos, però cada dia replantejo la companyia. I allò que ahir era vàlid, si avui tenim una informació que ens aporta al mercat diferent, m'ho replantejo. Més que innovar, jo crec que és important que la gent tingui aquesta ment oberta i que no et diguin aquelles coses tan horroroses de sempre ho hem fet així, o quan jo vaig entrar a treballar m'ho van ensenyar així, o aquest full l'hem emplenat sempre així, o aquestes coses, no? Que quan ho sents ja et fa venir mal de tot, no? Per això, el que és important és que hi hagi que la gent estigui mentalitzada del canvi i de conviure amb el canvi. He decidit fer una cosa molt innovadora, que es diu Beer Storming. Beer de cervesa, Storming de tormenta d'idees. Doncs jo m'enduc, un cop al mes m'enduc els friquis a beure paella i cervesa. Me'ls enduc al port de Barcelona, mirem que hi hagi solet, si no hi ha solet a dintre, si no hi ha solet a fora, els agafo allò 2:45 i fins que dona les cerveses. Ei, el primer dia tots callats. El director general, no, tio, expliqueu-me coses. Tios, no sé, anava fotent-li cerveses, llavors al cap d'una estona allò ja fluïa. Ara ja estan esperant que arribi el següent, llavors em porten, no paren de portar-me idees i els hi donem voltes. I sabeu què? Decidim allà mateix com les apliquem. Llavors la cultura que s'ha creat és, hòstia, podemos ir al Jordi, contarles algo, i si no sembla malament, aquest diu que sí, i lo hacemos. Gràcies per haver vingut al primer Breakfast Innovation. Avui hem parlat d'alimentació, però la idea és que una vegada al mes, una vegada cada 2 mesos, quan vagi bé, farem un Breakfast Innovation d'una secció diferent del món de l'economia i, per tant, casos concrets d'innovació
i avui alimentació, que és un dels temes importants d'aquest país, és un dels sectors més importants tradicionalment i amb creixement. Un aplaudiment a la Judit Viader, al David García Gasull i al Jordi Urbea.